presidente del Colegio Oficial de Físicos, senyora vicepresidenta de la Real Societat Espanyola de Física, membres de la comunitat universitària, graduades, graduats, familiars, amigues i amics. Us dono la benvinguda a que és ja tradicional l'acte de graduació dels graduats i graduades de Física i en Òptica i Optometria a la Facultat de Física de la Universitat de València en el curs 2018-19. Amb la lectura d'aquesta memòria faré un breu resum de les xifres i els fets més rellevants de l'activitat docent investigadora del centre en el darrer curs. La facultat ha tingut un total de 769 alumnes inscrits durant l'any acadèmic, dels quals 523 corresponen als estudis de física i 246 als estudis d'òptica i optometria. Han disposat d'un total de 269 beques per a l'estudi, el que suposa el 62,4% de les sol·licitades. 75 estudiants també van realitzar pràctiques formatives externes, 22 del grau en física i 53 del grau en òptica i optometria. A més, dintre dels programes d'intercanvi universitari Erasmus Internacional, 28 estudiants d'altres estats van fer estudis a la facultat i 40 alumnes nostres desenvoluparen part dels seus estudis en universitats europees. Del total d'alumnat del centre, 106 foren de nou ingrés al grau en física amb un percentatge d'un 99% de tria d'aquests estudis en primeres opcions i amb una nota de tall de 12,78 sobre 14. Per altra banda, el nombre d'alumnes de nou ingrés al grau en òptica i optometria ha sigut de 50 al primer curs, amb un alt percentatge també de tria en primeres opcions i una nota de tall de 9,81. Seguim despertant interès, tal com demostren els números del programa Conèixer. Som la facultat més visitada del campus i el nombre d'estudiants que ens visiten creix cada any. El nombre d'alumnes que ha finalitzat els seus estudis en aquest període, el curs passat, ha estat de 91 en física i 54 en òptica i optometria. Representen la 54a promoció que finalitza els estudis de física iniciats l'any 1961 a la Universitat de València i la 23a promoció dels estudis en òptica i optometria, dels que vam celebrar el curs passat el 25è aniversari, en un acte presidit per la rectora de la Universitat de València, la professora Mavi Mestre. En relació als estudis de postgrau, des dels diferents departaments de la facultat s'ofereixen 4 màsters oficials. El màster en física avançada, amb 49 matriculats, el màster en física mèdica, amb 30 estudiants, el màster en teledetecció, amb 9, i el màster en optometria avançada i ciències de la visió, amb 34, sumant un total de 122 alumnes. Els màsters en física avançada, física mèdica i teledetecció van ser avaluats enguany per un comitè extern, que va visitar les instal·lacions i va entrevistar diferents persones implicades en els títols, amb el resultat final d'un informe molt positiu, com a conseqüència del qual el Consell d'Universitats ha renovat l'acreditació dels títols. El programa de postgrau del centre es completa amb el doctorat en física, el doctorat en optometria i ciències de la visió i el doctorat en teledetecció, amb un total de 212 estudiants inscrits i 27 tesis doctorals defensades en el curs passat. Cal destacar que tant el programa de doctorat en teledetecció com el de física han estat avaluats favorablement per l'Agència Valenciana d'Avaluació i Prospectiva, AVAP, que ha resolt també renovar la seva acreditació. Per a dur endavant les diferents tasques acadèmiques del centre, s'ha comptat amb uns recursos humans formats per 140 professors i professores i 52 persones en administració i serveis. Cal esmentar que el percentatge de dones que formen part del personal docent investigador en la facultat és de menys del 20%, sent un dels centres de la nostra universitat amb el menor percentatge de dones a la seva plantilla. És per això que la Facultat de Física realitza diverses activitats al llarg del curs, coordinades per la Comissió d'Igualtat del centre i la Unitat d'Igualtat, destinades a donar visibilitat a referents femenins en ciència, a fomentar vocacions científiques entre els nostres alumnes i també fomentar el seu desenvolupament professional, amb l'objectiu d'aconseguir la plena incorporació de les dones en la investigació. En 2019 gestionem un pressupost ordinari de 72.991 euros, a més de 17.407 euros per a la dotació de laboratoris docents i 11.000 euros de confort docent que dediquem a actualització de material i millores en la facultat. No ens cansem de recordar que l'especificitat experimental de la nostra facultat ens obliga a invertir la meitat del pressupost en manteniment i renovació de laboratoris. Només en això. Addicionalment, hem disposat de 3.000 euros provinents del programa de Convergència i Innovació Educativa de la Universitat i 2.277 euros dels fons OESA de Relacions Internacionals. Més enllà de les activitats estrictament docents, les activitats acadèmiques de la facultat n'inclouen d'altres, com la divulgació del coneixement, a destacar el nostre cicle de conferències que ens va permetre portar 14 especialistes de diversos camps de la física, la tecnologia, l'optometria i altres camps que ofereixen a l'estudiantat perspectives professionals diverses. A més, gràcies a la col·laboració de la facultat amb els instituts de recerca, enguany hem pogut gaudir de la presència del Premi Nobel en Física Barry Barish. I gràcies a la col·laboració amb la Fundació Ramon Areces i l'Institut de Física Corpuscular, IFIC, dintre del programa Si elles
celebrar el passat juliol amb la participació d'uns 60 estudiants, incloent-hi un percentatge considerable d'estudiants de batxillerat o d'altres universitats com la d'Alacant i Barcelona. L'escola va incloure xerrades impartides principalment per estudiants de doctorat i postdocs en els camps de la física aplicada i electromagnetisme i la física teòrica, principalment, però també va incorporar estudiants de grau o professorat de la facultat. A més, es va celebrar el novembre de 2018 el quart Congrés Internacional Online de Joves Optometristes, que té com a objectiu que els i les estudiants a punt o acabats de graduar-se exposen els resultats de les seues investigacions i treballs i en siguin, per tant, els protagonistes. A més, s'hi convida investigadors, institucions i empreses per tal de posar en contacte l'estudiantat amb el món professional. Així, el Congrés ha comptat amb la col·laboració de 22 empreses i institucions acadèmiques. Una de les activitats més conegudes i celebrades de la facultat és la relacionada amb l'aula i la Fira Concurs Experimenta, adreçada a l'alumnat de l'ESO, batxillerat i cicles formatius. Pel que fa a l'aula, entre els anys 2002 i 2018, al voltant de 9.000 estudiants d'ensenyament mitjà hi han acudit per realitzar pràctiques relacionades amb la física. L'any passat van ser quasi 700 els alumnes de quart d'ESO i batxillerat els que van gaudir d'aquesta experiència. Per altra banda, parlant ja de la Fira, enguany va comptar amb 344 estudiants participants, 95 professors tutors i 88 estudiants de la facultat com a col·laboradors. Va acollir 5.000 visitants, una xifra considerable, i s'hi van presentar 96 projectes. La Universitat de València, junt amb la Universitat Politècnica, van acollir també el campus científic d'estiu 2019, adreçat a estudiants de quart d'ESO i primer de batxillerat, on un dels projectes amb títol Un viatge fantàstic amb els dos a la física, i en què van participar 30 estudiants enguany, és coordinat per la professora Chantal Ferrer. Cal esmentar també la International Masterclass de l'IFIC, en què 280 estudiants de batxillerat del nostre país esdevenen científics per un dia, incloent-hi una sessió especial dedicada al Dia de la Dona i la Xiqueta en Ciència el dia 11 de febrer. I per acabar les activitats que du a terme la nostra facultat amb l'estudiantat de secundària, destacar que enguany 3 estudiants dels 32 preparats al centre van ser premiats en la fase estatal de l'Olimpiada de Física amb una medalla d'or, una de bronze i una menció d'honor. El guanyador de la medalla d'or, Donato Jiménez Benetó, va guanyar també l'or en les Olimpiades Iberoamericanes de Física celebrades el mes passat a El Salvador. Per altra banda, enguany la universitat ha creat l'Aula del Còmic i n'ha nomenat com director el professor Álvaro Pons de la nostra facultat i expert en el conegut com Novea. La finalitat d'aquesta institució és convertir-se en un espai de reflexió i estudi d'aquesta expressió artística. Le desitgem a Álvaro bona feina, segur que sí. I m'alegra poder destacar que 4 estudiants del màster en optometria avançada i ciències de la visió, Maria Villaplana, Marta Martínez, Andrés Francés i Pau Segura, participaren el mes de març en un programa de cooperació a la República Dominicana, atenent quasi 600 persones i repartint 300 ulleres. També les professores Rosario Martínez, Consuelo Rollo i María Rosario Fons van atendre la població haitiana i dominicana més desafavorida a la zona de San Pedro de Macorís, dispensant serveis quirúrgics, mèdics i optomètrics. A més de totes aquestes activitats acadèmiques, el personal de la facultat segueix òbviament compromès amb la recerca, activitat fonamental dintre de les nostres responsabilitats cap a la societat. Una investigació que és articulada mitjançant els 6 departaments de la facultat: astronomia i astrofísica, física aplicada i electromagnetisme, física atòmica, molecular i nuclear, física teòrica, física de la Terra i termodinàmica i òptica, optometria i ciències de la visió. I també els instituts del parc científic de la nostra institució, com són l'Institut de Física Corpuscular, IFIC, l'Institut de Ciències Materials, INMUF, i centres singulars com l'Observatori Astronòmic, el Consorci Espacial Valencià i el Laboratori de Processament d'Imatges. De la quantitat i qualitat de la investigació que fem donen testimoni els 17 projectes amb finançament internacional, 39 estatals, 21 autonòmics i 51 universitaris que ens permeten invertir diners en material de recerca, viatges, congressos, publicacions. En particular, des dels departaments de la facultat s'han publicat 293 articles d'investigació en revistes internacionals d'impacte. Esmentaré uns pocs exemples per il·lustrar la rellevància de la nostra recerca. Per exemple, que el Global Ranking of Academic Subjects, o Rànquing de Xangai, per matèries, destaca la Universitat de València en la 9ª posició mundial en teledetecció, o com a segona en l'escala espanyola en física i entre les 150 primeres del món en aquesta mateixa matèria. Per la seva banda, el National Taiwan University Ranking, NTU, d'investigació, ratifica aquesta valoració ubicant la Universitat de València com la segona escala estatal i la 118ª escala mundial en física, o quarta i 112ª respectivament en ciències espacials. Tot això després de patir un seguit d'anys de retallades en inversió en ciència i en recursos humans. Així mateix, l'any 2018, el rànquing que elabora la Fundació BBVA i l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i Vies situa la titulació d'òptica i optometria de la nostra facultat com la primera a nivell d'Espanya, a nivell espanyol, tot incorporant criteris tant docents com
de l'any ha estat la concessió del Premi Jaume I de Protecció del Medi Ambient al professor José Antonio Sobrino Rodríguez, del Departament de Física de la Terra i Termodinàmica, per les seues investigacions en canvis planetaris mitjançant la tècnica esmentada, la teledetecció, i el desenvolupament d'algoritmes per mesurar la temperatura en la superfície de la Terra des de satèl·lits. A més, la doctora Belén Frank, professora del màster de teledetecció, va ser reconeguda per l'Agència Espacial dels Estats Units, la NASA, per la seva contribució excepcional en aquest camp. També volem aprofitar per felicitar la professora Núria Rius, del Departament de Física Teòrica, pel seu recent nomenament com directora de l'IFIC, esdevenint la primera dona que arriba a la direcció d'aquest organisme, d'aquest centre. En el camp de l'astrofísica, destacar que dos investigadors del Departament d'Astronomia i Astrofísica, Ivan Martí Vidal i Rebeca Zulay, van participar activament en el projecte de l'Event Horizon Telescope i l'obtenció de la imatge de l'entorn del forat negre supermassiu de la galàxia M87, que va fer la volta al món fa uns mesos i que suposa un avenç fonamental en l'estudi dels forats negres. Aquesta imatge també ha valgut a la col·laboració de l'Event Horizon Telescope el Premi Breakthrough de Física Fonamental, o la col·laboració RABET, formada per grups de l'Institut d'Astrofísica de Canàries, la Universitat Complutense de Madrid i del nostre Departament d'Astronomia i Astrofísica, que ha participat en el 15% de tots els treballs científics finançats pel govern espanyol en el camp de l'astrofísica en els darrers 6 anys. Passant a la connexió entre la investigació bàsica i l'empresa, els professors Genaro Saavedra i Manuel Martínez Corral, del Departament d'Òptica i Optometria, van crear a finals de 2018 una empresa spin-off d'Oiplenòptic S.A., amb una aportació inicial de capital privat de 500.000 euros, a la que desitgem, òbviament, el millor dels èxits. En el marc de la col·laboració entre els departaments de la facultat i els instituts de recerca de la universitat, un grup de l'Institut de Ciència de Materials i del Departament de Física Aplicada i Electromagnetisme participa en la nova iniciativa de la Unió Europea coneguda com Quantum Flagship, una aposta per la innovació quàntica que compta amb un pressupost de 1.000 milions d'euros per a 10 anys i en la qual participaran 5.000 investigadors europeus. També s'ha inaugurat enguany el laboratori de radiofreqüència de l'IFIMED-IFIC, on s'hi realitzaran investigacions de física mèdica relacionades amb malalties com el càncer, i el professor Benito Jimeno del mateix departament n'és un dels responsables. Finalment, s'ha creat una unitat associada entre l'Institut de Ciència dels Materials i el CSIC, amb l'objectiu de sumar esforços en la recerca de física de materials, una unitat que és encapçalada pel professor Juan Francisco Sánchez. Pel que fa als congressos organitzats pel personal de la facultat, hem de destacar que a juliol a València es va donar el congrés internacional més important sobre gravitació, la 22nd International Conference on General Relativity and Gravitation and 13th Eduardo Amaldi Conference on Gravitational Waves, amb més de 1.000 científics de desenes de països i amb 600 xerrades programades. El congrés va ser organitzat pels professors José Antonio Font i José Navarro, dels departaments d'Astronomia, Astrofísica i Física Teòrica, respectivament. A més, recordem que el professor Font va ser seleccionat a principis d'any per la revista Q com un dels 11 investigadors més rellevants de l'any a nivell estatal, l'any 2018. A més, en aquest mateix camp, el doctor per la Universitat de València, Adrián del Río Vega, ha sigut guardonat amb el Premi Bergman-Willett, que concedeix cada 3 anys la Societat Internacional de Relativitat General i Gravitació a la millor tesi doctoral en gravetat i teoria quàntica, convertint-se en el primer espanyol en rebre'l. El treball va ser codirigit pel professor José Navarro Salas i pel doctor Iván Agulló Rodenas de la Universitat Estatal de Louisiana als Estats Units d'Amèrica. A setembre de 2018, membres de la nostra facultat i de l'IFIC, entre els quals hi compta el professor Fernando Martínez, van organitzar un congrés sobre la física que esperem de l'experiment LHCb al CERN després del descobriment del bosó de Higgs, convertit així València en la capital mundial de la física de partícules per núclids. També en col·laboració amb l'IFIC, professora dels departaments de Física Teòrica i de Física Atòmica, Molecular i Nuclear, va organitzar en juny una conferència sobre l'univers invisible, que va reunir 200 físics de tot el món per parlar d'aquest 95% de l'univers, la composició del qual encara és un enigma. Per acabar, he d'expressar el meu agraïment en nom de l'equip de Ganal i de la facultat al personal d'administració per la seva constància, paciència i dedicació, també el personal de consergeria, tècnics de laboratori i personal de suport. Gràcies en especial al personal que s'ha presentat voluntàriament per col·laborar en l'acte d'avui, Pepa Serradell, María Ángeles Sáez, Nati Blasco, Raquel Peña i María de Villadiego, tot tenint en compte que l'hem fet per la vesprada fora del seu horari laboral per facilitar
final és el motor de qualsevol canvi positiu, tot i que vosaltres passeu i se n'aneu, alguns tornareu, però al final nosaltres anem millorant gràcies al vostre input. I crítica racional, la raó majúscula, és una cosa que suposa que haureu après, que se'n portareu de la universitat. El món és un tant irracional, està cada vegada més irracional, així que estaria bé que posareu la llum i la llum de la raó amb vosaltres, amb R majúscula. I per acabar, ja ho vaig dir l'any passat, però crec que ho podré dir cada vegada que pugi així, i és que, no ho dic a la memòria, però el que realment és un luxe és fer classe a gent com vosaltres. Moltes gràcies a totes i tots per la vostra assistència. I a continuació passem al que per a mi és l'acte central de l'acte, que sou vosaltres, i procedirem al lliurament de diplomes i beques. Crec que ja les porteu imposades, però procedirem al lliurament de diplomes. El senyor secretari us anarà cridant. Ayuso García Andrea Barquero Mañez Lara.